I la veritat és que dintre del que esperàvem, que pogués fallar per la calor, el tema pneumàtics i això, que estaven una mica fotuts, s'han comportat molt bé. Porten des de principi d'any, tot el que he fet aquest any són amb aquestes. I com que al principi no tenia 2 jocs de llantes per anar canviant els pneumàtics, feia entrenaments, curses, tot. I aquí ja no estaven massa bé, però han aguantat. El que sí que modificant una mica la conducció va una mica més suau. Potser perdo un palet, però almenys no és tan perillós. I el tema canvi, aquí tampoc hem notat gaire, perquè aquí no tallava, no es quedava curt. Sí, però al final sembla que hem pogut mantenir a ratlla tota la pila de X que hi havia i saxos que anaven molt, molt forts. Content per això, perquè pensava que em passaria més d'una davant i només ha sigut un, doncs millor. Ens ha colat a la X del nostre amic, que avui ha anat com un avió, però bé, contents per ell també, que portava un any sense poder córrer, i ha vingut aquí a estrenar-lo i contents. Següents, m'agradaria fer alguna fora, a Font-romeu, a França, però és a principi d'agost i pel tema feina no sé si podrem anar. M'agradaria perquè vam anar fa molts anys, vam anar el 2008 i ens van tractar molt bé. A Alp també m'agradaria anar, però encara ho tinc pitjor. Per tema feina a l'estiu ho tenim molt malament. Lo important és que tenim el cotxe sencer i quan vulguem sortir i agafar el cotxe i anar a córrer. La que ens vingui de gust anem i ja està.